My original profession is theater, yes, and I'm very glad that theater people have great art. Les cintes de vídeo domèstic es gasten, perden color, no aguanten el pas dels anys i pràcticament s'autodestrueixen. Des d'aquella imatge descolorida del dissident Václav Havel fins les que filmarem avui, han passat 20 anys. Res no és com abans i això és el que venim a explicar. Des d'aquell novembre de 1989 no ens havíem tornat a veure i tal i com jo esperava no es recorda de la meva cara ni de la meva existència. 20 anys més jove seguint-lo a tot arreu amb una petita càmera domèstica. Per sort ha plogut molt des d'aleshores i això és el que he vingut a explicar. I perquè tot s'entengui, ens remuntarem al començament, molt al començament d'aquesta història de repressions i de llibertats que va començar un dia en els amagatalls dels teatres de Praga. Divadlo není jen hra, režisér, herci, diváci a sál, ale může to být i cosi nepoměrně víc. Zcela zvláštní ohnisko společenského a duchovního života, spolutvořící ducha doby. A vyjevující a zpřítomňující její fantazii a humor. Že to je živý a do konkrétního prostoru a času neopakovatelně vklíněný nástroj společenského sebeuvědomění.